Jornada electoral passada per aigua a les Illes. La pluja, però, no ha estat cap impediment per na Laura. Aquí la veus que, acompanyada per voluntaris de Creu Roja, ha sortit de l'hospital per poder anar a votar. També ho ha fet n'Araceli, que tot i tenir els 100 anys complits, no ha hagut de menester ajuda per exercir el seu dret. Aquest comici és els tercers d'enguany. Ens deixen imatges de col·legis plens i altres de mig buits. Hi ha 807.164 electors aquí a les Illes Balears, però quants d'ells votaran en aquest 10-N és, ara per ara, una incògnita. Bon dia. La jornada de votacions es desenvolupa de moment sense incidències destacades. La més important ha ocorregut al Col·legi Juan de la Cierva de Palma, que ha obert a les 9:30 i tancarà, per tant, mitja hora més tard, concretament a les 8:30. D'aquestes eleccions generals, les segones en 7 mesos sortiran els 350 diputats del Congrés. Aquí a les Illes n'elegim 8. Tots els candidats balears dels diferents partits polítics han votat abans de les 11:30 del dematí. Diuen que entenen el cansament de la població per la repetició de les eleccions i han coincidit en la importància d'exercir el dret a vot per aconseguir, diuen, desbloquejar la situació política a l'Estat. Hi ha en joc la presidència del govern central. Tots els aspirants han fet una crida a la participació per aconseguir estabilitat. El primer a votar ha estat el líder del Partit Socialista, Pedro Sánchez, que ho ha fet passades les 9:30. 4 hores més tard han vist el candidat de Vox, Santiago Abascal. Tots esperen que el dia acabi amb una mobilització massiva de votants. I d'aquest 10-N també en sortiran 208 senadors, 5 per les Illes, són 3 per Mallorca, 1 per Menorca i 1 per les Pitiuses. Els candidats balears a la Cambra Alta han exercit ja el seu dret a vot. Bé, la d'avui ja ho hem vist, és una jornada electoral marcada per mal temps. Dani, bon dia. Bon dia. Sí, moltes plogudes que han tingut avui de matí, però pareix que la situació millorarà una mica. Avui a capvespre, especialment cap a Vista Formentera, també sud de Mallorca. En aquestes bandes ja serà complicat que torni a ploure, com a mínim, en la mateixa intensitat. Això no obstant, però sí que al nord de Mallorca i a Menorca encara es poden reproduir algunes plogudes, però també pensam que ja no tindran la mateixa intensitat que han tingut durant el dematí. El que sí que continuarà bufant fort és aquest vent de tramuntana. Ha superat ja els 110 km per hora i pareix que continuarà bufant fort aquests propers dies. Bé, el mal temps ha obligat, ja ho hem vist, a tancar el port de Ciutadella. Ha deixat sense connexions marítimes l'illa i no es descarta que en les pròximes hores s'hagi de tancar també el port de Maó. Tot d'una, ampliarem aquesta informació, però abans repassam altres titulars d'aquest diumenge. Són aquests. Es dispara a les Illes l'ús de les màquines escurabutxaques. El govern recaptà el 2018 1 milió d'euros més que l'any anterior a través d'aquests dispositius. La Direcció General de Comerç ho atribueix a l'evolució tecnològica de l'oferta i a la proliferació de les sales de joc. I augmenten també les llicències de lloguer d'embarcacions a les Balears. En un any han passat de 2.600 a 4.000. El sector del xàrter celebra aquesta xifra, però assegura que encara es cometen il·legalitats.